Avui, amb els diners de totes i de tots, es financen mítings a la plaça Colón que criden precisament un discurs d'homofòbia. Criden un discurs d'homofòbia i no ens ho podem permetre. Per això, el primer combat de la propera legislatura per continuar avançant en drets i llibertats és la derogació dels acords amb la Santa Seu i el continuar avançant en aquesta matèria. Per després continuar... Està bé aquest aplaudiment, perquè jo crec que el que ha posat és el dit de la nafra, perquè jo crec que el que ens trobem, en definitiva, el Noet ho deia, no? Tenim un govern que el que ha fet darrerament és fer veure que combatia molt amb l'Església, però després hi havia molta genuflexió, i crec que això no val. No val que hi hagi genuflexions davant de l'Església. L'Església, la nostra Església, la jerarquia eclesiàstica, que no són els cristians de base, té poc a veure, és la pitjor jerarquia eclesiàstica que hem patit en els darrers anys. I afecta a que avui, en els carrers del nostre país, des de les esglésies, s'estigui fent un discurs d'homofòbia. S'estigui fent un discurs que no ens fa viure com iguals. I això no es pot acceptar. Per això les propostes que deia el Jordi, a més, són fonamentals. O és que penseu que un govern que ha deixat de ser valent, com el govern Zapatero, tirarà endavant una llei integral contra la LGTB-fòbia? O que penseu que un govern que ha deixat valent en matèria de drets i llibertats farà que hi hagi una inclusió dels drets del LGTB com a drets humans en els criteris que guiïn la política internacional? O que creieu que un govern que ha deixat de ser valent farà d'un pla integral de lluita contra el VIH-Sida el que s'ha de fer i que no s'està fent? Nosaltres creiem que necessitem d'aquest govern valent perquè hi hagi mesures positives per la integració social i laboral dels transsexuals, que no n'hi ha prou i les hem de reivindicar. Nosaltres creiem que cal una reforma de la llei d'identitat de gènere, perquè és una reivindicació precisament, una reivindicació des de fa temps, i que cal modificar la llei de reproducció assistida, permetre, com deia el Jordi, la donació d'òvuls, perquè necessitem programes específics per desenvolupar l'eix transversal d'educació en la no discriminació, dels joves i adolescents, que són lesbianes, que són gais, que són transsexuals, que són bisexuals, que són qui ho pateix més. Que són qui ho pateix més, precisament, aquesta discriminació. I que a més podem fer-ho amb una llei de violència que també afecti precisament a les parelles homosexuals, amb una rehabilitació, com nosaltres vam fer amb la llei de la memòria històrica, de les persones homosexuals, dels presos socials perseguits durant el franquisme, i amb una avenç en matèria en drets i llibertats. Jo acabo ja simplement fent la reflexió que us feia al principi. Hi ha hagut una majoria d'esquerres valenta aquesta legislatura, al principi de la legislatura, que va avançar com mai en drets i llibertats. Crec que avui el que hem de reivindicar és la majoria d'esquerres valenta, i aquesta majoria d'esquerres valenta passa per Iniciativa Verds Esquerra Unida. Tenim la mateixa dreta que fa 4 anys, igual de salvatge, igual de bruta. Tenim la pitjor jerarquia eclesiàstica i la pitjor dreta que hi ha a Europa. Es vol ficar en com ens relacionem i en com estimem. I sí, tenim la pitjor dreta d'Europa, la pitjor jerarquia eclesiàstica i una societat avançada. Ara només ens cal un govern valent que ens permeti avançar en drets i llibertats. I quan la dreta ens digui que no cal que avancem més, nosaltres li diem que no, que cal que avancem més amb l'avortament, amb el dret a morir amb dignitat. Quan la dreta ens digui que no cal que avancem més, no, li direm que sí, que cal precisament que s'acabin amb els privilegis de l'Església, perquè no continuï fent discursos que el que fan és separar, que el que fan és dividir, que el que fan és generar odi, que el que fan en definitiva és que avui hi hagi homofòbia, hi hagi en definitiva LGTB-fòbia, quan ho fan a més des d'aquests privilegis. El que farem el proper 9 de març és garantir que hi ha una majoria d'esquerres valenta, perquè davant del xantatge de la dreta de no avançar en drets i llibertats, des de l'esquerra diem que volem continuar avançant. Jo tinc la sensació que aquesta ha estat una legislatura feliç per molts, però especialment per molts de vosaltres.
Per molts de vosaltres, perquè precisament vam aconseguir una reivindicació històrica. Jordi, quants anys portàvem amb el programa electoral això de la llei de matrimonis per homosexuals, per lesbianes, quants anys portàvem amb això? Una pila d'anys. I aquesta ha estat una legislatura de felicitat. Jo crec que, dèiem abans amb l'entrar amb l'Edu, no? Un dels moments més emocionants d'aquesta legislatura va ser quan apretàvem el sí amb el dit d'aquella llei. I quan apretàvem el sí a aquella llei, vèiem com la vida de la gent canviava. Vèiem, en definitiva, com molts i moltes us podíeu casar, podíeu tenir fills. Éreu iguals davant de la llei. Per mi és dels moments més feliços, més emocionants de la legislatura. Però quan aprovem una llei emocionant, el que ens cal després són un govern molt valent. I un govern valent que no només aprovi la llei, sinó que el que faci precisament és una política de combat contra l'homofòbia que continua instal·lada a la societat. No només ens cal aprovar una bona llei, necessitem un govern valent que planti cara a la pitjor dreta, a la dreta salvatge. I aquest govern, el govern Zapatero, ha deixat de ser valent. Per això us proposo que precisament que el que fem és, el proper 9 de març, agafar la papereta correcta, la que posa a l'urna Iniciativa Verds i Esquerra Unida, per garantir que continua havent una majoria d'esquerres valenta. Ara ja no només ens cal defensar una llei de drets que ens faci iguals. Ara el que ens cal és una majoria que el que faci és combatre a la pitjor dreta. A la pitjor dreta, a aquella que vol arrebatar-nos drets i llibertats, però aquella que vol sembrar els carrers d'homofòbia, que vol sembrar els carrers d'odi, que vol que tot aquell que sigui diferent no sigui igual. Ara això és el que ens cal. I el que us proposo és que d'aquí al 9 de març no només ens acompanyeu, sinó que ens ajudeu. Ens ajudeu precisament a garantir que la propera majoria gira cap a l'esquerra, que la propera majoria no situa amb el anar fent i que la propera majoria, espero que no acaba pactant amb aquest senyor que en matèria de família té el mateix discurs que el senyor Rajoy. Que la propera majoria no acabi pactant i fent ministre a un senyor, el senyor Duran, que els homosexuals i els gais els estima poc, que el que vol per ells precisament és que no hi hagi igualtat de drets. No acabi passant que amb un vot als socialistes acabem fent ministre el senyor Duran.